Sí, gràcies, president, consellera i tot el seu equip. Sigui vostè benvinguda, com sempre, una vegada més. Estem d'acord, bàsicament, en l'inici de la seva intervenció i, de fet, podríem pensar que presentem l'esmena de la totalitat per fer-li un favor a vostè, al seu equip directiu i a totes les conselleres que, com vostè, reconeixen que aquests pressupostos no són els que necessiten per cobrir tots aquells desitjos que vostès tindrien com a conselleres. És cert, no ho són, i per això espero que ens votin a favor aquesta esmena a la totalitat. Amb el que no estem d'acord és que siguin els únics pressupostos possibles, i això nosaltres ho demostrem presentant una sèrie d'esmenes a la llei d'acompanyament que faria que vostès poguessin recaptar i incrementar 7 vegades més del que vostès incrementen aquests pressupostos, i per tant es podia haver fet d'una altra manera i en qualsevol cas no s'ha volgut fer d'aquesta altra manera. Per tant, sí que serien possibles. Amb la brevetat de temps de què disposem, li tractaré amb pinzellades un parell de temes, un el tema de les administracions públiques, l'altre el tema del món local. De les administracions públiques en allò que ha dit que no és estrictament del seu pressupost, però sí de la seva obligació com a Departament de Governació, que és la referència sobretot al personal que depèn de la Generalitat. Vostès porten, com sap molt bé, 4 anys ensabonant, diguem-ho així, els funcionaris i les funcionàries públiques, agraint els esforços fets en temps de crisi, que són exactament els mateixos anys que vostès porten retallant-los els seus drets i els seus salaris. I és clar, no és que ells hagin fet un esforç, és que vostès han decidit durant tot aquest temps que ells eren l'eina per quadrar els seus comptes. I ho van fer, fixi-s'hi, en santa aliança amb el govern de Madrid, que els va donar cobertura en allò que vostès van començar, perquè van ser vostès que van començar a retallar. I li voldria recordar que la justificació era una mesura provisional i excepcional que s'hauria de resoldre en temps en el que la crisi comença a resoldre, que és el que vostè ha dit. Per tant, s'hauria d'haver resolt. Li dic això perquè els pressupostos encara reflecteixen avui l'incompliment d'aquesta suposada provisionalitat en les retallades en temps de crisi, per tant les consoliden. Miri, només li parlaré de 2 mesures estrella, perquè si no el temps no em donarà. Per tant, la primera, l'increment en el pressupost dels 6.923 llocs de treball, fantàstic, benvinguts, faltaria més, semblen molts, cert, però la realitat és que amb la taxa de reposició a 0 dels darrers anys ha fet que vostès no cobrissin tota una sèrie de llocs de treball per jubilació i per altres qüestions durant aquest temps, i per tant que hi hagi hagut un sobreesforç per part del personal per poder cobrir tota la tasca. I per tant, si comparem amb el pressupost de personal del 2012, que és el primer dels seus governs de dretes d'aquests darrers anys, encara estem a 3.500 llocs de treball menys del que teníem el 2012. Per tant, encara ens en falta. I sort que les retallades de sou i de drets, segons la vicepresidenta Ortega, que no sé si vostè les comparteix, eren per no perdre més personal, perquè, esclar, si arriba a ser per perdre més, recordi que els 231.000 que teníem el 2011 van passar a 220.000 el 2015. La segona mesura estrella és el que vostès retornen les retallades. Home, doncs, miri, no és veritat del tot, és una veritat a mitges. Si mirem el capítol 1, s'incrementen 731 milions. Fent així un càlcul superficial d'aquell del compte de la vella, aquests diners haurien d'anar invertits més o menys 280 per aquests 6.923 llocs de treball. Guardem d'uns 90 per la previsió d'increment de l'1% que puguin incorporar els pressupostos de l'Estat, ens queden 360 milions, així a grosso modo, per la recuperació de drets i de salari. Això correspon aproximadament al volum de mitja paga extra i prou. Comptant que, tal com vostè ha dit, encara queda per cobrar una part de la del 2012, doncs francament és insuficient per incorporar les demandes sindicals que se'ls ha fet reiteradament. Per fer front a la darrera demanda dels sindicats, que ja ha estat molt rebaixada de tot el que queda pendent, ens farien falta uns 200 milions més pel cap baix. I això és ser generós amb uns diners, recordi, que són meritats i retallats unilateralment. Per tant, i recordo, no és una demanda de millores, és un torni'm el que m'ha pres. Fixi's si és generós que en el còmput global pendent de totes les demandes sindicals a què fa referència la resolució famosa que vam aprovar en aquest Parlament, ve a ser d'uns 1.600 milions d'euros. Si ara només n'invertim 360, no sé per quin lustre es pensa retornar el total de les retallades. Però, en fi, però és que, a més, escolti'm, hi ha una qüestió que se'ls veu una mica el llautó, perquè en el text de l'articulat vostès presenten un article 24 infumable que diu que durant el 2017 no es poden fer aportacions a plans de pensions, a fons d'acció social i especialment que queden suspesos tots els acords i pactes sindicals signats en l'àmbit de personal. És a dir,
ve a dir, més o menys, no retornarem res dels que els hem pres. És a dir, fan d'empresari modèlic i exemplar i per decret es carreguen la negociació col·lectiva. Jo crec que només per aquest article, jo diria que una mica vergonyós, aquests pressupostos ja s'haurien de retirar. En relació al món local, què ha passat en els darrers anys? Doncs bé, el món local, que són el 13 o el 14% de despesa de les administracions públiques, se'ls ha limitat al 0% el dèficit permès, no ho han fet vostès, evidentment. Això ha produït la reducció de l'endeutament dels ens locals, però també ha produït, com saben vostès, destrucció d'ocupació. Però és que Catalunya ha passat més que la resta de l'Estat. I ha passat més perquè aquí no només han patit els nostres municipis els efectes de les polítiques d'austeritat de caràcter general, sinó que aquí en paral·lel el govern de la Generalitat ha centrifugat cap al món local els seus problemes de liquiditat amb incompliments dels convenis i les obligacions de pagament per a serveis socials, de salut o educatius. Un govern de la Generalitat que ha fet durant els darrers anys exactament allò que cada dia denuncia que li està fent a ell el govern central. Un punt d'hipocresia sí que té això. Evidentment d'exemples n'hi ha molts, el deute del pla de barris aprovats, com es n'ha parlat, convenis per depuradores de l'ACA, limitació i reducció de suport al servei d'atenció domiciliària, reducció d'aportacions per a transport escolar, beques menjador, escoles d'arts, de música o l'eliminació de l'ajuda a les escoles bressols municipals. I per si fos poc, per acabar cobrint aquests serveis, tal com vostè ha dit que seguiran fent, s'han utilitzat les diputacions com a element de rescat. O sigui, per cobrir allò que la Generalitat no paga, o part del que no paga, es fa amb diners de les diputacions, que són diners del món local. Per tant, amb el món local, per dir-ho d'alguna manera senzilla, cornut i apagar el beure. Conseqüència de tot plegat, ofec dels pressupostos municipals que ni tan sols aconsegueixen poder comptabilitzar, perquè no li reconeixen el deute de la Generalitat. En molts casos doncs, no el reconeixen. Més pressió de copagament a la ciutadania i menys capacitat de resposta a les situacions de pobresa i de desigualtat existents. Els ajuntaments, molts d'ells fent esforços titanis amb el seu pressupost, fan obres a les escoles que no els pertocarien, paguen beques menjador, transports escolars, serveis d'atenció a la llar de les persones dependents, habitatges d'emergència social, però amb prou feines poden fer de dic de contenció del que la Generalitat fa deixadesa. I ho han arreglat això, aquests pressupostos? Doncs no. Tenen la gosadia de vendre en la memòria dels pressupostos que incrementen les partides destinades al món local en un 3,4%, quan en realitat l'únic que s'incrementa d'una manera real és l'aportació de l'Estat per ajuntaments i diputacions, que la Generalitat només tramita, és a dir, que rep i paga el PIE, la participació dels ens locals, que és una partida, com vostè ha dit, de 3.268 milions d'euros. Però les veritables partides de la Generalitat de suport al món local són les del Fons de Cooperació Local i les del POSC. I un any més ens demostren que la Generalitat menysté el món local, no només perquè de forma habitual no el tracta com a poder polític, que és reconegut per l'Estatut a l'hora de consolidar prioritats i polítiques per dur terme, sinó que li segueixen derivant els problemes però no els recursos. I per tant, seguim amb el cornut i pagar el beure. Ho sento, però és un clar exemple els seus pressupostos de continuïtat amb el que han estat fet els darrers governs Mas durant tots aquests anys. I m'aturo aquí perquè si no, no li quedarà temps al meu company per parlar d'habitatge. Gràcies. Gràcies, diputat Vidal. Tindria la paraula pel mateix grup parlamentari el diputat Rabell. Gràcies, president. Consellera, molt bon dia, i tot el seu equip. Bé, és evident que, i vostè en la seva presentació ho feia palès, no? Que els últims temps han estat fortament marcats pels debats al voltant de l'emergència en matèria residencial. I hem identificat, jo crec, totes les forces polítiques, aquestes problemàtiques d'habitatge com un tema cabdal pel que fa a justícia i cohesió social i territorial i també pel que fa a les polítiques de sostenibilitat mediambiental. La passada legislatura va acabar amb l'adopció de la llei 24/2015, tan polèmica i tan combatuda, i hem acabat aquest any parlamentari amb una llei que intentava d'alguna manera rescabalar alguns aspectes malmesos d'aquesta llei per les impugnacions que havia rebut. Per tant, podríem dir que aquesta importància pel que fa a les polítiques d'habitatge fa consens, però aquest consens ens temem i considerem que no es veu reflectit amb els comptes que ens presenta el govern. I algunes dades són eloqüents. Mireu, és cert que actualment, i permeteu-me alguns exemples concrets, el gruix dels desnonaments que està patint el país ara, a hores d'ara, són per impagament de lloguers. Tanmateix, el drama de les hipoteques ni s'ha acabat ni el tractament de la seva problemàtica ha perdut complexitat.
Per això sobta, per exemple, a veure a nivell de programes, que la previsió del nombre de persones que haurien de ser ateses per ofideute és de 3.000, quan l'any 2015 les persones ateses ja van ultrapassar aquesta xifra. I quan sabem les dificultats dels equips locals, que han tingut els equips locals, per gestionar situacions que se'ls presenten amb recursos limitats com els que disposen actualment. Però sobta encara més que en un moment en què els desnonaments per impagament de lloguer representen prop del 90% dels llançaments que es produeixen a Catalunya, la previsió del nombre d'unitats de convivència que haurien de rebre ajuts per fer front al pagament dels seus lloguers se situï en 40.000, tan sols 1.700 més que el nombre de famílies que ja van rebre efectivament aquests ajuts en el decurs del 2015. Si això sembla força allunyat de la realitat que estem vivint, cal dir que el conjunt del pressupost tampoc reflecteix una clara estratègia de la Generalitat pel que fa a proveir l'habitatge com un dret de ciutadania. Fa més d'un any, crec recordar, el registre de sol·licitants d'habitatge protegit ja se situava en 80.000 persones inscrites. I és que més enllà de les situacions d'emergència que esmentava abans, Catalunya pateix una problemàtica social de gran abast, fruit de dècades de promoció de l'adquisició d'habitatge, de l'absència d'un parc públic de lloguer i de la combinació d'una important caiguda de les rendes de les classes populars i de l'alça dels preus dels lloguers, que a hora d'ara constitueix un fenomen, un autèntic fenomen de bombolla a Barcelona i a l'àrea metropolitana i que està fent taca d'oli. I no trobem cap política destinada, per exemple, a afavorir l'emancipació dels joves, quan més del 80% de joves de fins a 30 anys no poden abandonar la casa dels pares. Ni cap política ambiciosa pensada per a amplis sectors que o bé disposen d'ingressos baixos o bé, fins i tot gaudint d'una certa solvència econòmica, no poden assumir els preus actuals del mercat immobiliari. Certament, la principal política social en matèria d'habitatge hauria de ser la constitució d'aquest parc públic de lloguer, tant per atendre la demanda ciutadana directa com per poder contenir les dinàmiques especulatives que avui estan trasbalsant el mercat del lloguer. La constitució d'un parc suficient d'habitatges de lloguer social, que en una comparativa amb altres països del nostre entorn europeu hauríem de situar al voltant d'un 15% del total, ara amb prou feines assoleix l'1%. I necessitarà, sens dubte, anys de treball sostingut. Nosaltres no volem, des d'aquest punt de vista, fer carta als reis ni fer plantejaments inassolibles. Entenem que uns sols pressupostos no poden resoldre una problemàtica d'aquestes dimensions. Però el que sí que considerem que és possible i exigible és que els comptes de la Generalitat comencin a esbossar clarament i endeguin el camí de les polítiques que han de permetre la consolidació i la constitució d'aquest parc. Recuperació d'habitatges buits, partides per fer efectiu el dret de tempteig i retracte com a via per adquirir-ne, línies d'ajut a la rehabilitació orientades a la integració dels habitatges en un règim de lloguer moderat o sota garantia de les diferents administracions públiques i també promoció del cooperativisme en règim de dret de superfície i altres fórmules innovadores d'accés a l'habitatge. Bona part de les esmenes parcials que plantejarem en aquests pressupostos van justament en aquest sentit i propugnen, i valgui com a exemple, compromisos o demandes tan raonables com ara que els ajuts a la rehabilitació, fins a un nombre de 6.000 habitatges, recuperin el nivell del 2014. Els demanem que recuperin el nivell del 2014. O bé, plantegem un increment del 20% des dels 14.500 del 2015 fins als 17.400 del nombre d'habitatges del parc públic de la Generalitat en règim de lloguer, mitjançant habitatges propis o incorporant-ne de cedits per les entitats de crèdit. El desenvolupament d'unes bones polítiques d'habitatge pensem que requeriria d'un marc organitzatiu, i és un plantejament que reiterem, participat per un ampli ventall d'entitats socials, corporatives, sindicals, veïnals, liderat per la Generalitat i connectat amb el món local. En un mot, pensem que seria l'hora de plantejar i de reactivar un pacte nacional per l'habitatge sota els paràmetres actuals de la crisi que estem patint. Des d'aquest punt de vista, volem destacar, com ja ho hem fet abans, el protagonisme del món local. Tot un altre seguit d'esmenes, justament que plantejarem, tindrà a veure amb la necessitat de reparar situacions concretes d'aquest món local, pel que fa als dèficits d'habitatge, pel que fa a la necessitat de restablir o de fer front a situacions ben concretes. I que algunes tenen a veure amb qüestions de calat social com el necessari foment de la instal·lació d'ascensors, que és un element
de justícia social i d'un element que particularment important pels sectors, pels col·lectius de gent gran i amb mobilitat reduïda. I en el qual també no assolim ni tan sols els nivells del 2015 en aquests pressupostos. Estem parlant de coses concretes i, insisteixo, no volem llançar les campanes al vent ni proposar ni fer esmenes que vagin en la direcció d'uns pressupostos ideals, sinó d'allò que finalment són demandes molt urgents i demandes de sentit comú i de mínims. Sense oblidar la necessitat, com s'esmentava abans, de satisfer els deutes pendents de la Generalitat pel que fa també a l'execució dels projectes de la llei de barris, per al qual, abans ho esmentava la consellera, caldrien noves convocatòries i que ha demostrat aquesta llei de barris ser una eina eficaç de reequilibri territorial i també de recuperació patrimonial. I per acabar, tornant al principi, al punt inicial del comentari que feia sobre les polítiques d'habitatge, les esmenes que plantejarem i el sentit de la nostra crítica reclamen un cop més els recursos necessaris per impulsar aquells articles de la llei 24/2015 referits tant a l'exclusió residencial com a la pobresa energètica que no han estat impugnats, ho repetim un cop més, i que tot i la seva plena vigència segueixen sense ser aplicats o segueixen pendents de desenvolupament reglamentari. Parlem de convenis amb les grans companyies subministradores, en parlarem en els propers dies. Parlem de la detecció i del cens d'habitatges que no compleixen amb la seva funció social. Parlem, en resum, tant des de l'emergència habitacional fins als projectes a més llarg termini, d'un canvi de paradigma en les polítiques de l'habitatge i en les relacions de la Generalitat amb el món local. Parlem, en resum, d'una ambició transformadora que realment no trobem aquesta pulsió en els pressupostos que ens són presentats. I això motiva la nostra esmena a la totalitat. Moltes gràcies. Gràcies.